Avui estem a 20, no? 20 de desembre. Sí, això penso, Molt bé. de desembre. Vostè podria començar, si no li importa, dient el seu nom, cognoms Sí. i els dels seus pares i avis, o sigui, la família amb el nom, o apodo, o com... Algun ja no me recordaré, però d'algun sí que me recordaré. A mi me diuen Consuelo Solsona Barreda. Esos apellidos són los de la meva mare, perquè jo el pare era desconegut. Sí. Encara que sabíem, tota la vida me van dir ma mare i tots qui era, doncs ell no va voler saber res de mi i se va allargar en un altre any. Era del poble també? O... Sí, eren veïns d'allí del Mas. Eren veïns d'allí del Mas, però quan se va presentar l'assumpte, doncs, això. I després, doncs, a ma mare li dien Piedat Solsona Barreda, iguals a mi, perquè això, doncs, l'Ajuntament fica els mateixos noms que... A la iglesia tenia uns altres apellidos que eren d'allò de Borda, que allí me dien Consuelo Pastor Montañés, però aquests noms no han anat mai a cap lloc, no els he gastat mai per res. I per què posaven aquests noms? Quin Quin criteri tenien? Perquè la iglesia tenia el criteri que no podien portar els apellidos de la mare, havien de portar uns apellidos de bord, que com si te s'hagueren trobat. I de qui eren aquells, o sigui, a qui pertanyien aquells apellids en concret? A no ningú. Els apellidos no pertanyien a ningú. Això era que quan hi havia una novetat d'eixes d'un xiquet que se l'encontraven o això, li ficaven l'apellido que volien. El que volien ells. Per exemple, en Sant Pau se va deixar una mare, se va deixar un xiquet allí al pou i se'l van encontrar un pastor, no sé si un home d'Albocàsser, me pareix, que se'l va encontrar i li van ficar Pablo, perquè era a Sant Pau, Pablo Pozo Prado. I se va fer fadrí i així se dia. Perquè li van ficar nom i apellidos, però el que ells van voler. Pozo, l'havien deixat a la voreta d'un pou i era al Prat. O sigui, allà a Sant Pau hi ha, doncs no molt, uns metres de prat, com césped, d'herbeta verda, d'eixa fineta, i era allí. I a mi, la iglesia me va voler aplicar aquests noms, però nosaltres no vam gastar mai per res, sempre vam gastar lo de l'Ajuntament. I que era el mossèn el que decidia posar això? El mossèn que hi havia entonces, això ja fa molts anys, el mossèn que hi havia entonces, que era més tocat i posat, i que noms de la mare que no eren. I els noms dels iaios, vostè els saps? M'abuelo li dien Solsona, com és molt normal, Solsona el pare de la meva mare, Solsona Albert, i a ma abuela li dien Barreda. Me pareix que... no ho sé. I de nom? De nom el recorda? Regina i Benjamín. Benjamín m'abuelo i Regina m'abuela. I la meva és igual bisabuela de la part d'eixos abuelos, que eren els maternos, perquè els paternos no... Pues la meva bisabuela també la vaig conèixer, el bisabuelo no. La bisabuela li dien Rosa i, claro, també li dien... no me'n recordo. El tenien nom de casa o apodo? La família, vull dir... No, d'esta gent els parlaven més bé... O sigui, com els coneixien? Roseta de l'apotecària, perquè el maset que vivien se deia l'apotecària. Roseta de l'apotecària, però... Roseta de l'apotecària se deia la meva bisabuela. Molt bé. I a ma abuela, pues Regina de la Basampons. Regina de la Basampons. A ma abuelo sí que tenia apodo. Ma abuelo tenia una família gran i tots els dien igual. I com els deien? Els dien Xufes. Xufes. O sigui, això és el nom de tota la família. Perquè diu que el seu bisabuelo era de Vistabella. Per això és el terme de Culla. Això que jo li parlo és el terme de Culla. Eren tots de Culla, els abuelos. Sí, eixe mas, sí. I tots, nosaltres, tota la família, tots d'allí. Eixe mas se deia la Basampons, però que vam anar fa 2 anys a veure-ho i no queda res allí. Allí no hi ha res més que muntanya
i pedres i herba i res. La casa està arrumbada també? La casa està en terra ja quasi tota i no queda res. Amb prou pena se veu a la era on batien i els bancals allí a la vora i després ja ni vam anar a veure-ho, ja allí no habita ningú ni hi ha ningú. Però allí se va criar una gran família i el meu ja tatarabuelo, no bisabuelo, l'altre, més d'això, diu que estaven a la plaça de Vistabella i jugaven això de que salten, uns fiquen les mans dalt dels altres i se salten d'uns i després els altres i l'altre i l'altre i eixa persona que se dia José, entonces es dia Josep, Josep, se va deixar caure. I al deixar-se caure li ha xufat. I per això els van posar. I m'abuelo tenia cosins germans, perquè tenia tios allà en el terme de Culla, i tenia família, cosins germans i tots els dien xufes. Però no el sabia mal, era una cosa que li ho havien tret a l'abuelo. I a sa mare de vostè la coneixien també pels mateixos apodos o...? Pues és fàcil, però clar, com pues ma mare em mira Piedat. Ara després ens vam canviar a Villar de Canes i Piedat, allí no sabien si eren xufes o eren d'una altra raça. I en quin any va néixer vostè? I jo vaig néixer l'any 27. L'any 27. Sí, el dia 7 de març de l'any 27. I va néixer al Mas? I vaig néixer al Mas, sí, sense ajuda de ningú. Com havia dit que es deia el Mas? La Bassa en Pons. La Bassa en Pons. Ni hi havia que Bassa ni que Pont tampoc. A quina distància diu que estava del poble? Bueno, nosaltres diem una hora, que mos costava anar en matxos a Culla. El que costava anar en matxo. Sí. Ara han fet un camí i van en cotxes, a la millor els deu costar menys. Que no deuen ser 4 quilòmetres, dic jo, o quizá sí, no ho sé. El mas, per tant, era propietat dels seus avis, no? No, el mas era propietat d'uns que els diuen els matutanos que vivien a Inglesuela del Cid. Inglesuela del Cid està en quan s'acaba la província de Castelló, està la Pobla... Que és en l'Aragó, això? No recordo com se diu, Inglesuela del Cid i Cantavieja i... Però això és dins de Castelló encara o No, ja... això ja és província de Teruel. Província de Teruel. O sigui, que aquells eren els amos. Sí, allà parlen tots el castellà I vostès que... I aquests dueños és que tenien moltes finques en Benassal i tenien moltes masies i les alquilaven per vides. I allí en eixe mas ja va morir el meu bisabuelo, després m'abuelo i després mon tio no. Mon tio ja no, perquè després de la guerra la gent, els amos, eren també molts germans, no sé si eren 5 germans o quants, o 6, no ho sé, eren, no sé, 5 me pareix. I s'ho van partir, perquè primer era tot un amo i hi havia allí 4 masos junts, 4 masies, allí se titulava de 2 parells, vostè no sabrà què vol dir això. Però voldria que m'ho explicara, si no li pot. Sí que li ho explicaré. Això volia dir que se necessitaven, entonces no n'hi havia tractors, que això ho sap vostè, meu fill igual, hi havia tractors i se llauraven les terres en animals. I se llauraven en 2 animals. I allí era un terreno que era ruïn i no n'hi havia, perquè hi havia uns trossos de terreno que era bo, fresc, i hi havia molta herba i tenien bous, i llauraven en bous. I també era un parell, perquè si tenien 2 bous i llauraren en bous també era un parell. Però allí hi havia que tindre 4 machos perquè era un mas de 2 parells. I els altres masos també, eren tots de 2 parells.
Però I a cada quants un... masos ha dit que n'hi havia? Quants masos ha dit que n'hi havia? Doncs mire, hi havia tots del mateix amo, n'hi havia un que se dia el Catre, El Catré. un altre el Mas de les Ombries, un altre se dia el Mas Nou, i la va Sant Pons i el Molinet, que el Molinet era un molí però que tenia una finca, tota la muntanya, tot era de finca, tenien rabera, tenien de tot. I aquells del molí doncs, eren els que millor estaven, perquè quan corria el riu de Montlló, que diem en valencià, doncs el riu de Montlló li donava força a la mola i molien blat i farina, blat i ordi, i panís i de tot el que li portaven. I aquells eren els que millor estaven. No tenien tanta terra com tenia la Sant Pons, allí no n'hi havia més que un parell. De machos, per treballar a terra només n'és calien 2, que nosaltres n'havíem de tindre 4. Però estaven més bé aquella gent perquè tenien el molí i el molí, doncs, nosaltres mateixes anàvem allí en càrregues de blat a moldre i ells cobraven, molturaven, agarraven de cada una taleca de blat que li portaves, te tornaven una quantitat i ells se quedava una quantitat, i d'aquesta quantitat ells podien tindre animals caseros, podien tindre més, jo què sé, més... Estaven més bé, aquella gent I els altres no tenien de rabera? Tots. Nosaltres, quan lo de la guerra, mos van emportar 97 animals de rabera, de cabres i ovelles i corders i tot el que teníem, perquè com era al mes d'abril era quan teníem els xicotets a punt de vendre. Els xicotets es refereix Els corderets, els cabridets, perquè teníem de tot. Teníem cabres, teníem una quarantena d'ovelles i una 50 o 60 cabres. I ne vam amagar unes poques al bosc. Ma abuelo diu, pelo menos nebon, i ara xicoteta. I mon anem jo i mon tio, i dins de... Vostè no sé si sap que als masos així, antes feien una tallada de malea i feien una cosa redona que se dia l'olla i feien un forn de calç. Sí. Buscaven pedra caliça bona, i on hi havia pedra caliça bona, feien el forn, feien una cosa així, era un paredat redonet, i després es començaven des de baix a arreglar pedra, així, i pujaven fins a dalt i feien una bòveda i tot pedra. Això era un home que ell tenia això, però no n'hi havia un, n'hi havia molts. I feien forn d'aixòs. I nosaltres vam anar a amagar 16 o 17, ne vam amagar dins d'un forn d'aixòs, dins d'un forn de calç, que els van ficar unes rames i no podien fugir, perquè els animalets no s'hagueren estat allà al camp a soles. I vam anar jo i mon tio, els vam tirar allà dins. I fins que va passar el frente, quasi que no havia passat el frente, però prop, entonces les vam treure. Perquè ja ens van dir els soldats que no patiren, que no ens n'emportarien cap, que allò d'emportar-se a recuperació que va davant ja s'havia acabat. Diu, vostès, ni cal que vostès se'n vagin d'ací ni res. Diu, és que ens vam quedar uns cabrits, perquè si tenim fam podem menjar un cabrit. I diu, doncs ja pot anar a treure-los, que així no se li menjarà ningú cap ni una garra. I així no va ser, ningú ens va tocar res. I el fort de Calç estava molt prop del mar? El fort de Calç estava a 1 quilòmetre, una cosa així. Però és que n'hi havia Carrascal. Era allí on jo anava a guardar els cerdos quan era més xicoteta, i n'hi havia molt de Carrascal, i això estava molt amagat. I allí no va passar ni un soldat ni va passar res per allí, perquè n'hi havia un camí per allà baix, allò era una muntanya aixina, i van fer un camí per allà baix i l'altre per l'altre costat. I els soldats van pujar en trinxera per allà perquè anaven al rescodo
de la muntanya, perquè l'altra muntanya de dalt estava fortificada pels rojos, diguem, i aquests que eren els que venien, aquests eren els nacionals que diuen entonces, pues aquests venien arresclodats per detrás de la muntanya. I per ahí, per aquest mig, no va passar ningú, no hi havia cap caminet de ningú, ni allí va passar res, ni cap bala, ni cap bomba, ni res. Tot el que detrás ens vam encontrar moltes bombes que les van perseguir perquè ningú, un crio, ni ningú, les xafàrem i les podien fer-nos mal. I vam anar i vam fer moltes, més de 30 o 40 bombes d'aquelles de la pinya i unes altres que eren de pot, que era igual que un pot, que se feia així, que tenien una cinta i s'estirava una anella, així, i la tiraves en seguida explotava. I les de la pinya tenien una palanqueta, era com un cetrillet allò, com un d'això, i d'aixes bombes ne vam replegar un muntó i me les va tirar un xic que ho entenia, un xic de la guerra, que va vindre en permís i van dir, aquestes bombes què farem? Diu, aquestes bombes porta que ara les tirareu. I se'n va anar allí, que hi havia el llinavall coster avall, els va tirar totes el llinavall, totes van explotar. Ja s'ha acabat la misèria de les bombes. I dic jo que per ahí, per on estaven les cabres amagades, allí no van haver cap. Nosaltres ens vam pensar que per allí no passaria ningú, però igual haguera pogut ser a l'anar no ve quedar cap. Sí. Però no, ens van ficar allà unes rames, estaven allí camuflades i no, quan vam anar fam tenien. Les vam traure, les vam portar a casa i vam donar menjar i aquesta pesadilla ja els ha passat. Molt bé. Però... I els altres masos, bueno, els masos entre ells a quina distància estaven? Ui, estaven prou bé a 3/4 d'hora de cada un. El molinet seria el que més prop estava, però estava... Així, nosaltres estàvem damunt al capoll de la muntanya i el molinet al riu estava a prop, però estava prou lluny. No sé si haguérem anat en mitja hora a caminant. Com es deia la muntanya? Ai, doncs nosaltres li diem el Tossalet. El Tossalet. No, tranquil·la. I els altres, els paratges que veia per allí, les altres muntanyes, o... Què recorda vostè dels noms? Sí, estàvem enfrente de la Serra al Boi, aquest Tossalet que vaig acabar al Molinet, doncs després pujar a la muntanya xina i allà tota aquella muntanya se diu la Serra al Boi. Allà hi ha una ermita que se diu l'ermita de Sant Bartomeu. Després hi havia un mas un poc més cap ací que se diu el Clotxó, el mas de Campos, la caseta... Ara no m'eix... Per el nom d'un home no me... No patisca. Tant s'hi val, n'hi havia un altre maset xicotet. I després, un poc més cap ací, ja està fer una vaguada del pla de Vistabella, però que no se ve, d'allà no se ve. El pla del camp d'aviació de Vistabella que van fer quan la guerra, d'allà d'on jo me vaig criar, no se veu. Però se veu una vaguada xina i després està el Tossal de Penyaglosa. D'allí se ve molt bé Benafigos, i després una roca molt alta que hi ha al terme de Culla, que cau cap allà a Benafigos també, però se diu la roca de Penyacalba. Les altres, allí propet, a Xina poc més d'1 quilòmetre hi havia una masia que no tenia res que veure en aquestes altres masies, que eren propietaris, aquells eren propietaris, hi havia una masia que hi havia 4 cases i tots eren propietaris, tots en poc terreno, però allò se diu la Paridera. La Paridera. La Paridera. Després, anant cap a Culla, per on va el camí, hi ha una roca alta roja xina que se diu la Roca del Corb, perquè sempre hi havia corbs, i li diuen la Roca al Corb, i el barranc de la Paridera, se diu allò, enfrente està
Hi ha una font molt famosa que diu que té l'aigua molt bona, com la de la font d'en Segures, veritat o mentira, a nosaltres bona mos pareixia, que se diu la font d'Onzell. I allí hi ha uns masets xicotinyos que ara ja no campa ningú, però antes vivien a totes les casetes. Com es diuen? I masets, doncs allò se diu la Solaneta. La Solaneta de dalt, la Solaneta de baix, el maset de la Solaneta, així no se diu això. En total al poble, quants masos és possible que hi haurà? Culla tenia molts masos, perquè Culla arriba fins a Ibarsos. El terme de Culla és grandíssim. Se rodalia Xina. El terme de Culla se queda Torre en Besora dins i Villar de Canes dins també. Tot això d'ací baix, així està la Rambla Carbonera, i tot això d'ací baix, tot és terme de Culla. I ahí està Villar de Canes, que també té terme, però ne té poquet així. I així està Torre en Besora, al costat més que va d'Argeneta, així està Torre en Besora, que també... I Culla les salva a totes. Té un terme molt gran que baixa fins a la Rambla, diguem, des d'un puesto que se diu la Segarreta, doncs baixa avall, Rambla, per la Rambla, si la Rambla fa que vagi, ho fa que allà, ho fa que vagi que allà, fins que s'arriba a Torreta Matella, que és Ibarsos, passes la Rambla i ja estàs al terme de Culla. Però fins ahí baix, que jo no sé els quilòmetres que n'hi haurà, no sé si... M'estava dient que ja se'n recordava del nom. Sí, que li havia dit que esta muntanya que jo me vaig criar vaig ser molt costera per avall i vaig estar al riu de Montlló, que se diu el riu Montleón, que estarà als llibres i tot això, que és un riu que se replega d'allà de l'Estrella. I tot això pujar de l'altre costat ja és terme de Vistabella i se diu la Serra del Boi. I ahir a la Serra del Boi hi ha un mas que se diu el Mas de Capote, un altre mas, el Mas de Campos, la caseta de Pedreguera, un poquet més allà està l'ermita Sant Bartomeu i el mas del Clotxó. Els altres masos ja estan més amunt i jo ja no li puc dir com se diuen, perquè en aquell entonces diguem, mira allà al mas de no sé què, però no me'n recordo. Eixos sí, perquè eixos és que se'ls veiem de frente a frente, diguem. Se ve les blancors de les cases, no és que està propet per veure res, però... I mos coneixíem, les famílies mos coneixíem. Les xiques del Clotxó, quan a la guerra van cruzar el riu, que anava molt gros, perquè es veu que va ploure molt, en aquell any va ploure molt per l'abril, i se deguera desfer la neu i baixia molt el riu molt. I van cruzar el riu elles per una passarel·la i una rabera de cabres i van vindre a pasturar-les allí on nosaltres pasturàvem les nostres, perquè allà tenien temor que anirien allí, se veu que van anar moros i van anar gent d'eixa i els van dir, aneu, fugiu. I la fugida va ser que només van cruzar el riu i van vindre allà, que nosaltres ja estàvem liberats. Nosaltres ja mos havíem liberat i ja estàvem. I van vindre allí, van estar un munt de dies. I després un dia diu, me'n tenim que tornar a veure, perquè no sabem a casa què ha passat. I se van tornar i després ens van enviar recau que no havia passat res, que tot havia anat bé i que moltes gràcies que les havíem cobijades allí abans. Així és que teníem coneixença i els del Mas de Capotet i els del Mas de Campos també teníem coneixença amb la gent. Però no... Com es deien a les famílies que vivien allà? No, d'això no me'n recordo. I als dels altres masos que hi havia a prop del seu? Sí, d'aixòs masos, sí. Al del Molinet li diuen Alejandro. I el nom de casa era? L'amo. Però el nom de casa d'ells, o el nom de família, o apodo? No li sé cap d'apodo. No li sé cap apodo. Els apellidos ara tampoc.
A la dona li deien Modesta. Van tindre 2 fills, quan a la guerra ja eren grans, un bé i l'altre se'l van emportar a la guerra, el van matar. I després a l'altre mas seguien del nostre, era el mas nou, i ahir també els van matar un fill a la guerra, a l'home se deia Licomedes, un Nicomedes, no sé. Si és en L o és en N. Licomedes o Nicomedes, no sé. I a la dona li diuen Maria, no penso. Maria. I això van tindre un fill, se van casar de segon. Licomedes se va casar fadrí en una viuda que portava un xiquet i una xiqueta. I després van tindre ells 3 xiquets. Van tindre un xic que li deien Eladio, una xica li deien Cèlia i un altre xiquet li deien Quentin. Els noms que es posaven per als abuelos o per... Pues sí, la majoria tenien a totes les cases costum, però tenien també antes, sigui així nosaltres, els nostres fills ja no, però aquella gent encara tenien el costum de mirar el calendari saragossano el sant del dia. Sí, i a lo millor, pues, com n'hi havia 4 o 5, pues, ficaven 4 o 5 noms i algun de tots pues, ficaven el nom del pare o del tio, d'això, a més. A més, jo tenia un tio que ara ja ha faltat, un germà de ma mare, que ja ha faltat, que tenia, no sé si 5 noms, es deia Coronelio, que li diem nosaltres, li diem Domingo, li diem Felipe, li diem Alejandro. No tenia una sèrie de noms tots més feus. I mare, jo dic, on van ficar tots aquests noms, tots els que havien al calendari. Sí, li van posar tots els... Sí, m'abuelo diu que quan naixien els xiquets, però, claro, els xiquets de m'abuelo pues, eren majorets que jo. Ma mare era la major de totes. Però després em van tindre 8 fills, se'ls van morir 2 de xicotets, i tenien la bondat de que agarraven un xiquet per aprofitar la llet. Agarraven un xiquet en tants que en tenien i encara cuidaven un xiquet d'algú que no tenia llet, pues aprofitaven i el criaven. I tots els xiquets, tots els germanets de ma mare, tots, tenien tots els noms que hi havia al calendari. Se'n recorda dels noms dels seus tios? No me'n recorde de tots, no me'n recorde. Matia sé que li diuen Juana, Maria, Clotilde o nom així, Pilar, i ella s'ha dit sempre Pilar. I ma mare també tenia 2 o 3 noms, però tampoc no me'n recordo de cap. Piedat i avant. Li posaven tots els noms que aquell dia tocaven, no? Que tocaven al dia, al calendari. El calendari porta diversos noms. Mira, si tenia sort que només n'hi havia 2, doncs aquest dia només 2. Perquè tenia un tio que era el més jove de tots, només portava més que 3 anys. Com ma mare era la major, doncs me va tindre a mi quan el xiquet tenia 3 anys. I este no li diuen més que José Anastasio. I al major no li posaven el nom del pare o de... No. També igual. No va haver cap que se diguera Benjamín, ningú. I en les altres cases no sap vostè si era costum. Ni Regina com ma abuela tampoc, ni ma mare li van dir Piedat i a ma tia Pilar i els noms que tinguera al calendari, això eren de més, però de Regina ni de... I sap vostè al poble o en les altres cases, masos, si també tenien aquest costum o posaven també... Pues jo crec que molta gent se queixava. Amigues meues també se queixaven perquè jo alguna vegada els vaig dir, ui, ara resulta que me van ficar el sant del dia i era Felicitas. I una altra amiga meua me deia, pues encara te vas lliurar, perquè a mi me diuen, no sé, Petra o no sé quin nom me va dir. Dic que te vas lliurar. Així n'hi havia que d'això, però, clar, jo d'allí també me'n vaig anar prompte i d'això ja no vaig passar més pena, no sé, no m'ho han parlat mai molt en els veïns de per allí, si tots tenien la mateixa costum. Que jo antes havia nombrat a m'abuelo que
Antes els xiquets els batejaven de repent. I ell diu Com que és quan això? naixia un xiquet, l'altre dia l'agarrava dins del corretjol de la manta, que antes hi havia unes mantes que estaven cosides per una punta. I allò se ho posaven els homes damunt aixina, agarrar el xiquet, se tirava les puntes a l'esquena i allò li servia d'un apoyo per portar el que fora. I els xiquets diu que els vestien vestidets i ell se'ls posava allí, se n'anava al poble, el batejava i al rato ja estava a casa el xiquet batejat i li ficava els noms que ell volia. Això m'ho va contar ma abuela. I dic, com vostès les ficaven? Al tio li van ficar tants noms i tantes coses. Diu, diu això, diu, a t'abuelo. Diu, t'abuelo agarrava el xiquet. Diu, jo, que estava al llit, agarrava el xiquet, li vestia vestidet, o li vestia alguna dona que anava allí, alguna germana o això que anava a fer-los un apoyo. Perdó. Què li posarien als xiquets, això estan menuts? I, De vestit. no, sí, le posaven, pues, per exemple, jo robeta d'entonces i que em vaig veure, sí, li posaven pues, una camiseta de tela que la feien de roba de fil. I després teníem unes faixetes de tela també, però unes faixes llargues, i els faixàvem faixaets. Tot el cosset, tot faixaet. I el que entonces no n'hi havia paquets, i quan s'orinaven, doncs mos orinaven a la falda. Però les posàvem drapets que fèiem de fil també, de fil o de roba vella ben llevaeta. Pues feies un quadre de roba i la doblaves així, i la feies així, una coseta així, però que tingués 4 o 5 fulls o 6 fulls tenia ella, perquè li feies així, cap allà, cap així, i després la doblaves així, i allò li ho ficaves al culet, com ara se li fica el panyal, li ho ficaves al culet i damunt un sujetadoret. Això que són bolquers o...? Sí, i després ens ficàvem els bolquers per fora, li ficaves un bolquer... el bolquet com era? Un bolquer era un tros de roba sobre uns 70 o 65 centímetres, un tros de roba així, li fèiem uns pleguets així, engitaves el xiquet allí, i li feies així, i després així. I en tenia un de finet per contra d'ell i un de gordó per baix, que tenia la mateixa forma, però estava així voretat en una altra tela, així com si fos reversible, en un fistonet o això, bonico, i ja ficaves els dos junts, i quan fes això, primer fes el finet per contra el xiquet, però ell ja portava el xiquet, ja portava les seves camisetes, la seva faixeta, i ja portava el culeret, i portava tot. El culeret què era? Sí, això que li deia antes, que era d'un tros de roba fina, o això. I entonces li ficaves l'altre bolquer gros, i damunt una faixa més grosseta, que li aguantara tot això. I el xiquet l'agarraves i estava tieso. Estava com si fos tot una... no sé, podia doblegar. Tota una peça. I així damunt un jersenet, el tapaven en una manteta, en un mantonet, o de primer més prompte, quan era més xicotet, en una toalla. Per canviar-lo seria complicat, no? I canviar-lo res. Les carramaves els bolquers així, quan notaves que estaven pixat, li pegaves un estiró així, i que així, el finet, sí. I li ficaves un altre, encara que no està dalt, li ficaves tot el que el podies fer entrar, agarrar les cametes del xiquet per amunt, i li feies així al bolqueret, tiraves el drapet que portava entremig, que estava brut o banyat, i li tornaves a ficar un altre drapet així, i ja està el xiquet canviat. I 40 vegades, a vegades les havies de canviar, perquè com no n'hi havia... Perquè ara un xiquet s'orina una miqueta i ni ho notes, però entonces te s'orinava a la falda en seguida tenir la calentor del llat i dir, ja s'ha pixat, a canviar-lo. Jo, per lo menos, tenia aquest costum. I què feien els drapets? Els rentaven, no? Els rentaven per tornar? Sí,
una miqueta d'aigua tibieta i el fes, tenies un drapet, una miqueta de cotonpel, això quan eren més xicotets, una miqueta de cotonpel o alguna cosa així, el llavaves tot llevadets i s'havia fet brut, doncs el llavaves ben llevat. I l'eixugaves ben eixugat en una toalleta i ja el tornaves a compondre i ja estava arreglat, doncs per mitja hora, si al millor. Perquè com no hi havia entonces continències d'estes que hi ha ara, que el fiques i potser s'orinen una miqueta, però com no travessa, ningú s'entere. Hasta que sa mare se recorda, ai, pues ja fa rato que no l'he canviat, va i trau, ai, pues sí que està molt carregat, doncs bueno, això és una cosa que cada un... I al cap es posaven alguna cosa, els xiquets? Jo, als meus ja no, ma abuela sí, ma abuela tenia uns gorros tenia uns gorrets que els posaven, que els nugaven així baix en una veteta i allí tenien unes puntilles de cara amunt i de cara avall, unes puntilles en uns pleguets, uns gorrets molt bonicos. Antes tenien això. I clar, un xiquet per portar a la batejar això el mudaven molt mudat. Li ficaven el gorro de les puntilles i li posaven una volcà, que diuen que tenien una volcà blanca en unes puntilles. La volcà què era? La volcà era el que portava, diguem, una bata que se borxava detrás i era llarga, que li tapava tots els bolquers i li tapava tot. Era la bata de mudar. La bata de mudar era pues, com una bata, s'abrotxava detrás a l'esqueneta i tenia pues, puntilles o entredors o tapacostures i coses d'aixes, jo què sé, calats, i això ho feien les aficionades a fer això. Jo sí que me vaig fer una bata bonica pel meu xiquet, per l'altre, per este no se portava ella. Per este ja no se portava, ella se portava més de curtet. Però per l'altre, que encara se portava això del bolquer gros i el botequer prim i tot això, i li vaig fer una bata ben bonica del meu vestit de la comunió. De crespon, nada menos que li la vaig fer. Sí. I allò a punt de construcció, li vaig fer tota la vora i tot això, la bata preciosa. Després no sé qui me la va demanar, la vaig donar, mira, que l'he vista més. No, a vegades penso, veus, jo per què ho degrado donar allò? És bonico tindre-ho. Sí, però és igual. Ja està. M'estava contant abans qui eren els altres masos, crec, mos han passat. Els altres masos estava contant jo que, com se diuen, els del Mas Nou. Després, el mas de les Sombries era l'altre. Aquella gent eren cosins, els pares, la mare era cosina germana de m'abuelo. I ara a veure si jo me recordo com se dia. El tio, com se diu, un nom tan que l'hem nomenat tantes vegades, però ara no... Ja li vindrà després, igual que... Els fills... A ella crec que li diuen Matilde, però a ell li diuen un nom... No me'n recorde. El de l'altre mas era l'Icomedes, però eixe tenia un nom així també, un nom així llarg. Però no me'n recordo. Després tenia els fills, tenia 3 fills i una filla. A la filla li diuen Piedat. I el fill major li diuen Amadeo. I el segon, això són del mas de les Sombries. El segon dels fills, José, però la major era Piedat. Piedat, Amadeo, José, i el més jove, tampoc no m'hixa el nom, Àngel, el més jove Àngel. Ja tota la família. Aquella gent eren coses prims de la meva mare i dels meus tios i venien allí, eren músics. Aquells tocaven d'oït
que no sabien solfa ni sabien res, però feien unes musicalles i unes cantades que era de veure. Sí, i quins instruments tocaven? Tocaven un agut, una mandúrria, un guitarronet, que diuen un guitarronet, que era una coseta com una guitarreta xicoteta, que només per ring-ring-ring-ring-ring-xina, i guitarres. Aquells no tenien un apodo o nom de casa? No tenien cap apodo, aquells no tenien cap apodo. I després està el Mas del Catre, que el Mas del Catre l'amo se dia Pau, la dona jo no hi ha... L'amo, no era llogater, no... No, era també llogater. El Mas del Catre era... Això jo li parlo dels masos dels matutanos. Sí. Els masos dels matutanos. I després tenia una filla que es va quedar en el mas, que se dia Matilde, i l'home, Miquel. I l'home el van matar quan la guerra. I ella va tindre 6 fills, me pareix, 5 filles i un fill. I, per cert, una, tia meva, se va casar amb un tio meu. I les altres, per ahí viuen, una viu en Torreblanca, i les altres no sé si haurà faltat alguna. Si ha faltat alguna, doncs no ho sé. I tampoc tenien, allí se dien del Mas de Pau. Perquè com a l'abuelo li diuen això, li diuen, però el mas, de nom del mas se dia el Catre. Ja. Jo no sé. I els propietaris també eren de fora? I era masover dels matutanos, el mas del Catre era dels matutanos. I això després ho van vendre a un senyor de Benassal. El senyor de Benassal va comprar el Catre, el mas nou, el mas de les Ombries i el mas nou. I el mas de la Bassampons el va comprar un del terme d'Ares que tenia ganau, pel ganau. Però no es veu que no li va resultar massa bé o el que sigui, i el va tornar a vendre a un de València que ha plantat, ha llaurat per allí uns tractors, el que sigui, ha fet uns solcs, unes coses, i ha plantat sabines. No sé, perquè nosaltres vam anar fa 2 anys. Està parlant ara del de vostès, no? Sí, on me vaig criar jo. I me'l podria descriure més o menys com era aquell mas? Aquell mas? I bé, si era molt diferent dels altres o els altres més o menys eren igual? Doncs era molt més antic. El mas nou, per exemple, el van reformar i era una casa molt maja, molt nova, i ja tenien així un escurador, que a la Bassampons no hi havia ni escurador. Se tenia que fregar els plats en uns llibrells. Vostè sap què és un llibrell? Sí, però com són els d'allà? Un barrenyo de test, de terra, així, grans, hi havia 2, i a un puesto fregaves i a l'altre aclaraves, i l'aigua la portaven a canters de la cisterna. Mentre hi havia, i si no, a canters de la font, d'aquesta font d'Onzell, que li dic, que la portaven en els matxos. I portaven 4 cantes a cada matxo. Anaven els 2 matxos, portaven 8 cantes d'aigua i al cap de rato no quedava aigua. I com els posaven en els matxos? En una cosa que se dien argadells, que tenien 2 forats a cada costat. Eren de fusta, els argadells? No, de mimbre. Els argadells eren de mimbre. Allí n'hi havia mimbres. A la finca n'hi havia... Nosaltres diem bimeneres. I aquests mimbres se tallen cada any i això se posa a remulla i se li posa a un home que se dedica a fer això, que se diu el castroner, que fa això, fa uns altres arreos així en 2 anses per portar el que sigui, per portar... Com una mena de cabassos? Com una mena de cabàs, sí, com una mena de cabàs. I això s'ho feien així, feien això i es feien unes anses ahir i no caien una corda a aquell lleste, així, els argadells m'està dient. I ficaven damunt de l'albarda i en la corda s'aguantaven i allí un cante i un l'altre i allà l'altre i l'altre. L'albarda sí que era d'espart o de... L'albarda la feia un albarder que tot el que li tocava a l'animal d'això era llana i forrat en una tela grossa que ja ho feien a posta, era com una loneta fina perquè no li fera tocadures ni res al matxo.
o al cavall o al burro o al que li ficaven. I això us ho compraven, anaven a comprar-lo o passava l'home per allà? No, passava l'home allí, el feia de pallús, de palla de centeno, li feia el capçal eixe de davant, que és més alt. Això ho treballava ell, cosit, i ho feia així cap avall, i em ficava diversos cordons que ell feia de palla de centeno, i tot cosit, i després ho forrava en pell de corder, o de corder no, de cabra, de cabra. I tot el de fora, el de dins era de lona de roba bona, i ho feia molt a medida de l'animal que ho havia de portar. Cada un animal tenia la seva albarda. No les albardes valien d'un animal per l'altre, perquè hi ha animals que són amples i uns altres són més estrets. I l'albarder, que nosaltres li diem l'albarder... Com li deien a aquell home? A aquell home, me pareix que li deien Jacinto. I d'on venies? Venia de Furtanete. Venia de Furtanete. Era un xic jove que primer venia el seu pare i ells que eren jovenets, i després ja venia el fill. El pare no me recordo com li deien. Si li deien Antonio... I què ho feia allà mateix? Allí a l'entrar treballava la palla i tenia una cosa que diuen els cornalons, que allò era de sabina i ho amoldaven. O calfaven al foc i feien el molde segons l'animal, el que necessitava, la volta de l'albarda igual, la de detrás que la de davant. I a l'albarda li donaven una acció davant més alta i detrás més escarramadeta, perquè l'animal també de detrás és més ample. I jo com ho he vist fer, ho sé perfecte com ho feien. I muntaven això de dins, que era el centre de l'albarda, i quan ja estava això muntat, li ficaven en pell, ho cosien a d'aquestes coses, en madera, que era madera i en pall, tot junt. I allò se podia cruzar en unes agulles que ell portava a posta, se podia cruzar i la pell la cosien allí segura, estava segura. I després li ficaven el forro de dins, que era el que li tocava a l'animal, que allò era una roba blanca bona, grossa, però blanc, com els llençols. I ho portava tot ell? Sí. I el material també? Això portava ell, ho portava enrotllat, ho portava ell. I l'empall i els bastons, això era de la casa. L'empall? Sí, la palla, era palla de centeno, que la deixaven allí llarga, i la palla de centeno, si se banya, se cordella i no se trenca. És com l'espart, que feien llateta o coses d'això, doncs allò. I també, si feien llateta d'espart per cosir, lo de dins també ho feien de llateta d'espart. I lo de més amunt, ja ho feien en fil palomar, saps què és? Fil palomar em sona, però... És un fil que és de cànem, per exemple, o d'alguna cosa que és un fil que és per cosir, com quasi que el que cosen les sabates, una cosa així, però que és un fil més bast als masos se gastava molt, això, per cosir sacs, Però ho feien als masos, el fil, o no? No. No, això ja ho compraven. Això ho compraven, sí, això a les tendes. I cada quant de temps venia aquell albarder? De cada molt, perquè quan feien una albarda nova per un animal que ja està tota la crescuda feta, i a aquesta albarda li durava a la millor 15 anys o més. Ja a vegades se xafaven massa. Si els carregaven molt, l'albarda se xafava i el solia fer rossats. I quan veien que feia rossats, cridaven l'albarder i ell alçava un poc allò i li facia més llana. Perquè baix d'eixa tela ho portava farcit de llana. Sí. Farcit, tenia una cosa a posta perquè poguera fer passar la llana per dalt, pel capoll i per les vores, per tots els puestos. El capoll, que és la part de dalt? El sol damunt. Però l'albarda quedava aixina
perdó, Tranquil. que deia aixina, i aquell xic li feia un forat per ahir, o sigui, alçava això i li passava la llana allà on tenia falta. Allà on li fugia més, perquè, clar, al cap de temps, potser si se carregaven molt. I algun animal que teníem allí que no era molt dòcil i no se carregava, doncs aquell, jo tota la vida vaig conèixer les mateixes albardes, allí estaven, les albardes, si un dia els havien de ficar, no si un dia, moltes vegades, perquè quan allí no hi havia carro, ni hi havia carretera, ni hi havia res, doncs quan havien de traure l'estièrcol, el fem de... bueno, nosaltres diem fem, el fem dels corrals i el ficar als bancals per sembrar pataques, per sembrar al temps del blat, sembrar el blat, s'havia de sembrar panís i s'havia de sembrar de tot. Doncs se ficava l'abono, era el fem que feien el ganau i els matxos i això, doncs feien allí un femer gran i els animals se feien servir en sària, s'escampava això als bancals. I anaven un pall de persones, i jo també ho tinc això molt conegut perquè jo era xicoteta i no aprofitava per tirar la sària ni per carregar, però se quedava un home carregant i portàvem 3 matxos o 4 i jo anava al mig, portava el ramal del matxo i quan encontrava l'altre li donava el carregat i me'n portava el descarregat. I arribava que estava l'altre carregat, el va agarrar el ramal, altra vegada allà. I això, jo tenia 11 o 12 anys. Això, lo del fem, ho feien en alguna època en concret? Ho dic per lo de les puces i això. Ho fem un poquet, sí, això m'abuelo sabia quan ho havien de fer que fos la lluna vella, en el temps del minvant de la lluna no se fan puces. I després era en el temps que s'havia de sembrar el blat i després en la primavera quan se sembraven les pataques. Sempre, tots els anys el mateix? mateix? Sí, tots els anys el mateix. Però el corral se limpiava una altra vegada també en lluna vella al minvant. Quan? Però entonces, quan estava ple. Bé, això jo ja no sé. Entonces se tirava en un femer que tenien gran i allí allò en unes forques ho tombaven, ho tombaven. Lo dels matxos era més palla, més pallús. I lo de les ovelles era més fem ja collat. Però allò ho picaven allí tot picat i ho feien i després carregat ja estava, ja s'acabava de podrir tot per ficar-se al bancal. I entonces no hi havia abonos per comprar. No ne compraven d'abono gens. I vol dir que no es feien moltes puces encara que ho feien en aquestes condicions? Sí, de puces sí que en teníem. De puces sí que en teníem, no era de traure el fem. Puces allí n'hi havia gats, n'hi havia gossos, i hi havia cerdos, i hi havia de tot, i allí cada dia traiem els llençols a la finestra perquè hi havia puces. I alguna en matàvem i alguna fugia i després mos se tornava a agarrar i tot això. Bueno, entonces no teníem més conflicte que se tirar en una cosa que era un pot, d'això. Sí, ho conec. Sí, doncs d'allò ho teníem ja. I compràvem una llandeta de flit. Això ho havíem de comprar a Benassal. I en teníem per una temporada i tiraves allò i algú es coneixia, però puces sí que en teníem, sí. Sí, governàvem alguna puça que altra. Segons temps, però això a l'estiu. A l'estiu era quan rabiàvem per les puces, d'hivern no. D'hivern no habita ningú, ni puces ni mosques. Mosques d'estiu n'hi havia allí a muntons. A muntons, allà on tiraven el menjar dels cerdos. Quan estaven els cerdos no sabien, perquè se tiraven hasta damunt dels cerdos, però quan al d'això dels cerdos hi havia uns muntons de mosques que dius, bueno, com pot ser això? I dins de casa ficàvem una herba. Quina herba era? Allí li diem herba bosquera, però no sé què era. Herba bosquera. Herba mosquera. I penjàvem 3 o 4 penjolls i elles, quan se feia de nit, anaven i se ficaven a d'aquella herba. I anàvem nosaltres en un sac gran i pillàvem tot el penjoll aquell, com si hauria sigut una làmpara, pillàvem allò dins del sac i ho espolsàvem. I elles volaven per dins del sac i les caçàvem. Totes les que hi havia, elles al maltratar l'herba aquella, doncs elles se caïen dins del sac. I les caçàvem totes.
les traien allà al carrer i es començaven a pegar els colps forts contra una paret, allà un cantó de pedra o això, es pegaven per tots els costats al sac molt, i de matí quan eixien els titos i els pollastres del corral que eixien amb fam, les assoltaven, se les menjaven cloc, cloc, cloc. D'això me recorde. Sí, jo era xicoteta, però me recorde d'haver ajudat a aguantar el sac, aixina i tot això. I misèries, moltes misèries. Menjar ne teníem tot, de tota classe, de lo que donava el camp. Allí jo no vaig conèixer mai ni comprar una pataca, perquè m'abuelo feia 2 o 3 collites de pataques i teníem pataques tot l'any. Teníem fesols tot l'any la gana, cigrons tot l'any la gana, de tot, tot l'any. No se comprava més que l'arròs, el sucre i l'abaello i totes aquestes coses. Se mataven 2 o 3 cerdos i se mataven cabres i m'abuelo tenia molta afició de vez en quan. Feia una primaleta, que no teniu ganes de menjar carn fresca. Una primaleta? Una primaleta volia dir un animalet que ja tenia prop d'un any, però que ell no li ve traça perquè fora mare ni res d'això, i feia que no, me la farem. I anem i la matem i me la mengem. Sí, ell tenia afició, m'abuelo tenia afició a això. I de menjar allí tot el que volies. Allí se feia formatge i mentre feia falta per casa no se venia un formatge per res. N'hi havia ous, n'hi havia de tot. Vull dir que si te feia goig un ou, doncs fes, jo me menjaria, doncs fe-te'l. Si ja podia fer-me'l, fe-te'l. I si no, doncs també me'l feien. De menjar teníem la gana, però misèria de què més sé jo, d'anar bruts, perquè no teníem aigua per llevar, i anàvem allà a la Font Donzell a llevar de ca un temps en un matxo carregat de roba a remulla. Totes aquestes coses, això el que és nascut ara no pot pensar-se ni se ho pot creure tampoc, el que nosaltres passàvem allí en aquestes coses. Però